l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Ei, somiador, vols jugar a barrufabol? No, gràcies. Caram, el somiador ja no vol jugar res amb nosaltres. Ei, somiador, vols provar la meva màquina de pelar barrufamores? No, gràcies. Necessito emocions, aventures, llocs i coses salvatges. Aquí no hi passa mai res. El millor serà que em parli amb el gran barrufet. Que vols fer què, barrufet somiador? Doncs me'n vaig a fer un viatge pel món, gran barrufet. Això és una bogeria. Pensa en els perills que et barrufaràs al llarg del camí. Ja ho sé, gran barrufet, però haig de barrufar nous horitzons. És el somni de la meva vida, el meu gran somni. Me n'aniré demà. Potser els barrufets el podran convèncer que es quedi. Aniré a parlar amb ells. Espero que funcioni, això. Això és per tu, somiador. I demà te'n barrufaré un altre. I demà passat un altre. I... Moltes gràcies, llaminer, però no tinc gana. Aquí necessitem la meva sorpresa extra especial. Teu, i eres un regal especial per tu. Per mi? I què hi ha a dins? No t'ha semblat divertit, somiador? Oi que et quedaràs amb nosaltres? No. Adéu, somiador. Torna ben aviat. Ves en compte, Recorda sempre el que ha dit el gran barrufet sobre els perills del món. Somiador, endu't aquest xiulet màgic. Quan et trobis en perill, fes-lo sonar i tornaràs al poble instantàniament. Gràcies, gran barrufet. I bona sort, menut somiador. Adéu, somiador. No suporto els comiats. Adéu, barrufet. Pujaré a les muntanyes més altes, travessaré els mars més tempestuosos i aniré a terres llunyanes que mai he vist cap barrufet. Renoi, això de viatjar cansa una mica i em fa venir son. Què és això? Calla algú! No cal tenir por de res, somiador. Vinga, dorm. Renoi, potser hauria de tocar el xiulet del gran barrufet i... No, continuaré. Vull veure món. M'he d'aixoplugar en algun lloc. Vaja, almenys aquí no hi plou. Barrufar pel món no és tan divertit com em pensava, ni de bon tros. M'encanten d'allò més aquests dies tristos i fangosos. A tu també, oi, Arrel? Caram, què hi tenim aquí? No em queda gens de menjar i tinc gana.
Espera't, estómac, que el menjar arribarà aviat. No cal que t'empipis per un ou de... No, vaja, no et fa res compartir-lo amb mi, oi? Sembla que sí. El nostre sopar se'n va. Això de tenir aventures és, si puc dir-ho, una mala barrufada. Res, noi, quina sort. Això sí que és barrufar. Barrufant pel riu en una tarda tranquil·la. M'estimaria més menjar-me un barrufet ben saborós que no esperar que piquin aquests peixos sense gust. I tu, Arrael? Barrufant pel riu en una tarda perfecta. La. Renoi, un barrufet! Avui és el meu dia de sort. Meravellós, això ja m'agrada més. El Gargamel! En carn i ossos, barrufet podrit. Diguem que és una mica petit, però no me'l deixaré perdre. Deixa'm anar, bruixot malvat! Auxili, barrufets! Auxili! Si em fas mal, Gargamel, el gran barrufet et barrufarà les orelles. Au, va, ho has sentit, Arrel? Aquest viatge al voltant del món no barrufa tal com l'havia planejat. Una cosa, barrufet odiós. Guaita això, que potser és teu, aquest xiulet. Sí? No, vaja, no el facis sonar, Gargamel. Què dius, que no el facis sonar? Vaja, ara sí que l'he feta bona. El poble dels barrufets! No sé com hi he arribat, però tant me fa. Ara ho veureu. Què és aquest escàndol? És ell! És en Gargamel! He de barrufar alguna cosa ben de pressa. Aquesta vegada us agafaré a tots. Pètals de margarida, un barruf de rosada. Espero que funcioni o serà el final dels barrufets. I ara he de trobar en Gargamel. És aquí. Gargamel! Guaita, el gran barrufet. No pot ser, ha agafat el gran barrufet. No suporto un Gargamel. I faràs molt de goig al damunt del meu pastís de barrufets. Què em passa ara? Ufa, gràcies, forçut. Compte de cacau! Has aixafat casa meva, Gargamel, tros de malvat! Em fa tanta ràbia que xisclaria! Estimada barrufeta, em sap molt de greu. Perdona'm, sisplau, perdona'm. Barrufets boniquets, us estimo a tots. Us prometo que no us tornaré a fer mal. Mai més, mai més. Gran barrufet, què li passa a en Gargamel? Li he barrufat una poció que fa que la gent sigui bona i amable, però no sé com ha trobat el nostre poble. Gran barrufet, gran barrufet! He trobat això a casa meva, el xiulet del somiador! Vaja, això explica com hi ha arribat aquí, en Gargamel. Gargamel! On és el barrufet a qui has pres el xiulet? És a casa meva. Oh, quina desgràcia! L'he deixat sol amb l'Israel. L'Israel? Això és una catàstrofe. Se'l menjarà de viu en viu. Vinga, barrufem-nos. Potser encara hi arribarem a Espereu-me! temps. Potser us puc ajudar! Espereu-me! Si almenys em pogués desempallegar de les cordes abans que... Oh! L'Israel! Ara s'embarrufarà de viu en viu! Més de pressa, més de pressa! No suporto córrer. Aquí no em pots agafar, tros de gat monstruós! Elis! De pressa, de pressa! No suporto remar.
No, era broma i prou, Israel. No ets monstruós, de debò, paraula de barrufet. Oh, ah! No em creuràs, oi? Si et dic que tenim molt mal gust, els barrufets. Israel, para! No sé com no et cau la cara de vergonya. Digue'm, com goses perseguir aquest pobre barrufet, eh? I ara fuig, fuig. Només m'agraden els gatets amables. El somiador és viu. Mireu! No ho entenc. Què m'ha passat? S'està acabant l'efecte de la poció. Valdrà més que toquem el dos. Basta, Som-hi, correu! barrufets miserables. Heu fet servir el vostre últim engany. Aquesta vegada no podreu fugir. Ja els tinc tots. I ara, Israel, farem un banquet. Un banquet de barrufet. Pel barrufet, ai senyor, com ens embarrufarem d'aquesta? Ja s'us acudirà una cosa, gran barrufet. No suporto els armaris. Em sap greu, gran barrufet. És culpa meva que ens hagin ficat en aquest embolic. Vinga, home, somiador, no et donis les culpes ara. Penso que si tinguéssim el xiulet màgic, ens podríem salvar. El tinc jo, el xiulet. Perfecte. Doneu-vos tots les mans. L'aigua ja bull. Som-hi, ara falta l'ingredient principal. Què? No hi són! No ho puc suportar més! No puc, de cap manera! Bé, somiador, no has arribat gaire lluny en el teu viatge. Tornaràs a barrufar el camí ben aviat? No, sisplau, gran barrufet. Ja he tingut prou emocions, almenys per ara. Doncs què us pensàveu?